Des del Consell General d'Aran ja hi ha un temps que parlam amb el Departament de Cultura de la Generalitat per trobar la solució a la manca d'un equipament cultural en territori que ens permeti avui accés directe a la cultura, poder activitat cultural, que hi hagi un espai de les associacions culturals del territori i que també pugui tenir dret a poder celebrar aires de congressi en territori, que pugui acollir també l'arxiu general, que se troba ja en una situació força comprometuda per l'espai, en definitiva que sigui un lloc de referència de la cultura. La Val d'Aran ben a este l'únic territori de tot Catalunya que no compta amb un equipament d'aquest tipus, i el que ho emet d'acord amb l'Ajuntament de Viella i Mijaran, que en aquest cas ha volut també cedir una parcel·la dedicada a equipaments que se pugui bastir a aquest centre, enviar ja una primera proposta al departament amb un brollum de disseny del que podria ser aquest centre, que també mantengui places de parcatge i de més que sigui el primer pas que el departament comenci a treballar en aquesta qüestió, perquè per nosaltres també seria una manera de revertir la situació d'infrainversió que la Val d'Aran ha patit en els darrers 20 anys en aquesta matèria. L'Ajuntament de Viella considera que i de Bejuny estem d'acord amb la demanda que Consell, perquè és cert que a la Val d'Aran no hi ha cap de centre cultural de certes dimensions i que pugui acollir totes les accions culturals que cau. És cert també que totes les altres zones o àrees de Catalunya, l'AN, la Val d'Aran, no l'avui l'Ajuntament de Viella està predisposat a cedir un terreny d'equipaments per poder aquest centre. Estaria plaçat en els antics militars, en la part més pròxima a Viella. També vull remarcar que no solet serveix les causes biblioteca, etcètera, arxiu, que lògicament en falta, sinó que també se podria aprofitar en certs moments de poder convencions, etcètera, que també ens fa força falta en la Val d'Aran a nivell turístic. Ja digui, l'Ajuntament era l'única inconvenient o era l'única condició que ha metut ell, sobretot que no se perdi cap de plaça de parcatge, se pot haver més millor, i a més, lògicament, que també serveix que pugui d'altres activitats que no siguin exclusivament culturals, sinó també de convencions i congressi.